És que sempre estàs amb el teu rotllo de salvar el món. És necessari estar més compromesos. Si no, després ve el canvi climàtic, la gent morint de fam a Àfrica i la pèrdua de drets fonamentals. Val, tranquil·la, no portaré més l'esmorzar amb paper d'alumini, però que sàpigues que és reutilitzat l'entrepà d'ahir. Millor, si en lloc d'alumini, uses paper o un recipient reutilitzable. Ai, com eres? M'agrada despertar consciències i ajudar a canviar les coses, però no és fàcil i em toca ser insistent. When my nervous system has healed, I stabilize myself and lower this tattered shield. Don't pretend that you've sunk my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 A bit of time to shed some light. They said more words could never rectify a lie. Don't pretend that you've sunk my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 Breathe in, breathe out. You won't ever fall through. Breathe in, breathe out. You won't ever be misconstrued. So breathe in, breathe out. Mira que està sudant el banc. Què? Què dius? Que mires, que està al meu costat. Anna? Què passa amb Anna? Que ja saps, que me mola. Què? En la mascareta? No t'entenc. Que m'agrada molt. Què dius? No et sent. Que me mola, tio. Que m'agrada molt. No sé què dius. Vols parlar més alt? Estàs tonto. Però que tonto! I tu, sord! Veus? Així. Quan tu vols sí que es fas entendre. Què deies? Que m'agrada. Què? Que tens fred? Que m'agrada, tio. Que estic boig per Anna. Ei, que calla d'això tenia. Perfecte, Pau. Ara ja ho sap tot el món. O sigui, que tenies raó. Quan te contestava les històries i xes miradetes com si fora mi off, eren per una altra cosa. Tu veus, des de que portem mascareta, els ulls parlen per nosaltres. Aprofita, que ara ja saps que et mola. Per cert, de res. Jo vos deixe. Au, me'n vaig. Com? On? Ale, adeu. Adeu, però... Aleshores... No, jo és que... La distància, el metre i mig. I això qui ho diu? El protocol. Ah, eixe. I què és el que diu el protocol? No me l'he llegit, no em va massa la literatura. A mi sí. Vull dir, els llibres que em demanen els professors. És a dir, que eres dels xiquets bons que llitgen els llibres i els protocols. Comptam, què diu? La distància, el metre i mig, el gel... Ho diu el protocol. I també mon pare. I què és el que més diu ton pare? Que sempre amb protecció. Vull dir, amb la mascareta. Tranquil, que no pensava arribar tan lluny en aquesta primera cita improvisada. No, qui ets? Crec que m'he trencat alguna cosa. Clar, si s'ha trencat alguna cosa, serà millor no tocar-la. No, no és per això. És pel protocol. No us podeu tocar ara. De no ser que per ací hi hagi algun convivent o alguna persona propera a l'accidentat. Jo estic propet. Anna, ja saps què vull dir. És que som parella. Més o menys. Sou parella? Som parella? Bé, estàvem a punt de ser-ho. Si no hagués caigut... Ai, com sou amb tant de protocol. Cal explicar-ho tot. Si necessites alguna cosa més, ja saps en quin banc trobar-me. M'encanta com és, tan decidida, amb les coses tan clares. Back the love again. Bring back the love again.
words could never rectify a lie.